Dia, benvinguts a aquest directe. Estic en directe des del Facebook i des de l'Instagram. És el meu primer directe tota sola. Normalment doncs, jo formo part de l'ANDA Institut Acompanyants. Estem juntament la Yolanda Mendoza i jo, Betty Faus. Normalment fem els directes ella i jo juntes. Aquest cop l'he volgut fer en català i per tant el faig jo sola perquè ella no parla el català. Doncs benvinguts, benvingudes. Espero i desitjo que us agradi això que us porto. És un vídeo que és una eina. El que tinc ganes de compartir amb vosaltres no és tant una xerrada avui, una conceptualització o una explicació, sinó tinc moltes ganes de compartir una eina que funciona. Encara que no us ho creieu, potser jo us ho començo a explicar i el que cal fer és posar-lo en pràctica. No? Perquè, si no, aquesta eina tornaria a ser una explicació, queda en una xerrada, Doncs jo el que us proposo és una eina. Doncs per qui la vulgui posar en pràctica, jo ho faré aquí en directe ara amb tots vosaltres i qui vulgui fer-ho al mateix temps, doncs benvingut i benvinguda a provar de fer això que jo proposo al mateix temps i fins i tot ho podeu compartir. O sigui, podeu escriure aquí al xat del Facebook o al xat de l'Instagram i compartir amb nosaltres això que us proposo. Vinga. Doncs el títol de la missió és què et molesta de l'altre, no? Quan veiem una cosa que ens molesta a l'altre, si us hi fixeu, em molesta a mi. És una cosa que potser al del meu costat no li molesta. Potser només em molesta a mi. Doncs aquí això ja ens dona una pista de dir sí que l'altre està fent això, que l'altre em diu allò, que l'altre sempre repeteix això, però és a mi que m'està molestant. Doncs la cosa que hi ha al darrere és alguna cosa que està en mi, d'acord? Començarem, doncs, posant la pràctica directament. Jo us proposo que aneu a cercar alguna cosa que us molesti d'una altra persona. Jo també buscaré un exemple, Detallaré una miqueta, perquè la frase és molt simple, no? Allò que em molesta de l'altre. Però detallaré una miqueta per poder triar bé una cosa que us molesti. Primer de tot, quan parlem de em molesta, haurem de parlar una cosa que em molesta a mi. A vegades, quan veiem una cosa que aquell fa o l'altre diu, diem, és que no només sóc jo, sinó que nosaltres pensem que tu... Deixem estar el nosaltres, deixem estar si el que a mi em molesta també li molesten les altres persones, si és normal o no que em molesti. Tot això és molt important que ho deixem estar i que ens centrem en mi, això que molesta a mi. D'acord? És un primer pas. Sembla molt tonto, però és important. Segona cosa, molestar. Una cosa que em molesta. No estem parlant d'una cosa que no m'agrada. Poden haver-hi moltes coses que no m'agraden, però que no em molesten. Simplement no m'agraden i ja està. No, estem parlant d'una cosa que em molesta, una cosa que és desagradable, una cosa que em fa ràbia, una cosa insuportable, una cosa que vull que canviï, o una cosa que sigui diferent, o que ja no ho vull veure mai més. En teniu d'aquests casos, d'aquestes coses? Que sembla una mica irracional, que dius, com és que això em molesta tant, no? Us demanaré de triar una cosa molt simple, d'acord? Perquè a vegades pensem que per treballar-nos a nosaltres mateixos hem de pensar coses complexes. No. El que us proposem des de la bioneuroemoció, que és el que som la Yolanda i jo, aquí a l'ANDA Institut Acompanyants, som acompanyants en bioneuroemoció, el que es proposa des de la bioneuroemoció és treballar al quotidià, les situacions més simples, i a partir d'aquí poder trobar una pau i una alliberació emocional enorme. I clar, com que s'ha de posar en pràctica, aquí per això faig aquest vídeo, no? Perquè no n'hi ha prou amb escoltar i em dir, sí, estic d'acord, no? Quan escoltem i m'agrada allò, tal, ens queda molt mental. No hi ha res que passi a la pràctica.
Mireu, jo, després d'haver estudiat, no?, per ser acompanyant en bioneuroemoció, després d'haver acabat els estudis, quan realment he esdevingut acompanyant en bioneuroemoció és quan jo ho he posat tot en pràctica, a la meva pròpia persona. I això em dona pistes i em dona moltes ganes de compartir-ho amb tots vosaltres, perquè també podeu utilitzar aquestes eines per alliberar-nos. No cal estudiar-ho, no cal simplement posar-les en pràctica. És un mètode molt humanista, és un mètode molt simple, que està a l'abast de tothom. Bon, ja m'he enrotllat i torno a recapitular. Doncs, què em molesta de l'altre? Us proposo que busqueu una escena, una situació amb alguna cosa que fa una altra persona que us molesta. Doncs, primera norma era, primer que heu de tenir en compte una cosa que em molesta a mi, una cosa que em molesta, que em treu una mica de polleguera, i l'altra. L'altra també hem d'anar molt en compte que no fem una generalització, no? L'altre poden ser els que són de color vermell, els homes, els nens que no sé què, les dones que tal i qual, els que treballen aquí i els que viuen allà. No. Aquestes generalitzacions no ens ajuden, no serveixen per res, perquè quan hem generalitzat vol dir que hem mentalitzat, per tant, ja no serveix per res. Estem buscant una cosa molt concreta, molt visceral, molt, doncs, alguna cosa que molesta de l'altre, per exemple, la meva parella, la meva dona, el meu home, el meu company, la meva companya, un familiar, el meu fill, la meva filla, el tiet, la cosina, la veïna, algú que passa pel carrer, és igual. Localitzeu aquesta persona, no? Teniu algun cas? Teniu alguna cosa molt concreta d'alguna cosa que us molesta? Jo us posaré exemples, perquè això us puc ajudar una miqueta a veure la dimensió de la cosa. Per exemple, a mi em posa molt nerviosa que el veí del costat badalli tan fort que el sento des de casa meva. Veieu, estem parlant de coses molt simples. Em posa molt nerviosa, o no m'agrada, o em molesta, quan un nen petit, 2, 3 anys, em diu no, i no em fa cas. Aquí he fet una generalització, ara me n'adono. Doncs no heu de pensar un nen petit, sinó hauríeu de pensar quin nen, perquè així hi anem a centrar-nos. Em molesta, per exemple, quan el meu pare li diu a la meva mare, calla. Em molesta o em posa nerviosa veure els meus fills que es barallen. Aquest me l'he inventat, no és meu, els altres sí ho són. Però perquè no tinc fills de la mateixa edat, no? Però m'he inspirat en altres persones que veig, no? Quan els seus fills es barallen, els veig que es posen tenses, que es posen nervioses. Bueno, ho veig amb el seu llenguatge corporal, Em posava molt nerviosa quan era petita. Em feia una ràbia. És que el meu germà feia uns sorollets amb la boca i jo havia d'anar en compte que no se n'adonés que em molestava, perquè a la que ho sabia, aleshores ho feia encara molt més. I a mi, bueno, allò sí que em treia de polleguera. Veieu que són coses molt simples, fins i tot em fa una miqueta aquesta vergonyeta de dir-ho, perquè són coses molt tontetes. I us repeteixo, però molt importants, que a partir d'aquí podrem treballar bé. Algun altre exemple podria ser, sí, la meva veïna, antiga veïna, aquí vaig a dir una escena concreta, baixa de casa, perquè més d'un cop m'havia dit coses així, doncs com que no li he posat títol a l'escena, perquè una cosa és posar un títol, no? Em molesta quan el veí badalla, no? Una altra cosa és dir, em molesta aquell matí que el veí, allò ja seria una escena, Doncs em molesta, per exemple, la meva veïna a les 12 del migdia baixa de casa i, bueno, jo ja he preparat el dinar, he netejat la casa, he preparat les classes per demà, perquè mestra, he tingut temps de jugar amb el meu fill, he programat aquesta tarda vindran no sé qui, no sé què. I només són les 12 i ja ho he fet tot. I tu què has fet? I quan em deia, i tu què has fet? Jo, veieu aquesta reacció? És això que estem buscant. Va, segur que hi ha. Us he posat 1000 exemples, segur que ja en teniu un. Si en teniu un, el reteniu
i farem el segon pas. Vinga, a veure, abans de passar al segon pas, dir-vos que quan això que diem, no? Que hi ha una cosa que em molesta, és com una evidència que està parlant de mi, perquè no sé, vosaltres teniu un veí que badalli fort i us molesta, o és que ni el sentiu? O quan un nen petit us diu no, potser no us agrada, però no us molesta d'aquesta manera, no? Si teniu una d'aquestes coses, sapigueu que està parlant de vosaltres i ara anem a fer el segon pas, que seria concretar una miqueta més, perquè hem posat una mica un títol d'això que em molesta, però és molt important anar a buscar una escena molt concreta, perquè a vegades si és una cosa que us molesta i que passa moltes vegades, us costarà anar a trobar una escena concreta, perquè us ha passat tantes vegades i dieu, no, segur que no ho puc... Bueno, jo tinc clients que em diuen, no, és que és impossible. Sí, tots els meus clients han acabat trobant una escena molt concreta i els ha ajudat a centrar-se en una de les escenes. Jo de tots els exemples que us he posat, perquè ho vaig a fer aquí també amb vosaltres al mateix temps, triaré... És que com que faig els directes en castellà, en francès i en català, ja n'he fet dos. Ja he fet el veí que badalla i he fet la veïna que ho fa tot i que em pregunta, i tu? I triaré un nen petit, que em diu no. És que una mica de cosa, de fer coses... És aquest, o sigui, el valor de fer una cosa personal en directe és això també que ens ajuda, Passar aquesta vergonya és un pas que t'ajuda moltíssim a alliberar-te, Doncs sí, puc fer una escena, estava dient un nen petit que em diu no o que no em fa cas, serà un nen petit que no em fa cas i serà el meu net de 2 anys. Vaig a una escena, doncs vaig a buscar aquesta escena, d'acord? I si vosaltres teniu també una cosa que us molesta molt, aneu a buscar aquesta escena en concret, d'acord? I ara anem a detallar-la. Aquí podem fer una respiració. Hi ha gent que em diu, sempre respires per calmar. Sí, a mi em va bé respirar. I em sembla que a molta gent li va bé, encara que faci... Si us fa ràbia, no respireu, perquè serà pitjor, Alguna cosa que us ajudi a baixar el ritme. Veieu, jo ara el meu to de veu és més greu, parlo més a poc, vaig a centrar-me en una escena. I això és una mica el que us demano de fer vosaltres, anar-vos a centrar a una escena. Jo, veieu, he passat saliva, ja estic entrant, I aquesta, veieu, aquesta reacció una mica de vergonya i tal, és molt bon senyal perquè una de les coses que ens costa més d'anar a autoindagar i a mirar amb nosaltres és perquè ens posem aquestes barreres, no? Ai, no. I quan fa vergonya és que estem passant una de les barreres, és un molt bon senyal. Doncs, teniu l'escena d'una persona que fa una cosa que us molesta? Jo tinc l'escena, que és molt recent, estic amb el meu net, estic asseguda al sofà i s'ha enfadat perquè li he dit que alguna cosa no podia fer, ara mateix no recordo, i li dic que no. I ell s'enfada i em pega, és un nen petit, em dona un cop. Doncs, aquesta situació, per exemple, una altra persona podria dir, escolta'm, i ara què has fet, no? Escolta'm, això no ho pots fer i tal, i reacciones. Sí, això no passa res. Aquí no és una cosa que et treu de polleguera, però estic parlant de quan això realment et molesta. Si a mi, per exemple, estic en aquesta escena i quan el meu net em pega, dius, home, veieu aquesta reacció que he tingut? Aquí hi ha una cosa. Aquí hi ha una cosa que m'està molestant molt i és que és un nen petit. Com pot ser que un nen tan petit no em faci cas a mi, que sóc autoritat, que sóc gran, que sóc... I aquí jo ara estic identificant el que em molesta realment. I això és el que us demano de fer vosaltres, identificar el que us molesta de veritat de la situació. Per exemple, en el meu cas del veí que badallava,
una escena en concret, el que em molestava no era el fet de badallar i associar-ho amb el fet de que és un manta i que està tot el dia cansat, no. A mi el seu badall em molestava el soroll i que arribés fins a casa meva. Mireu, ho dic i ja em poso tensa, és aquí que em molestava. Cadascú tindrà la seva resposta. Jo no puc contestar per ningú. Tothom s'ho sap, ell. I només ho podeu arribar si us sincereu amb vosaltres mateixos. Aquesta escena amb el meu net, el que a mi em molesta realment és que és el fet de no fer-me cas, és el fet de que no em faig respectar. D'acord? En aquest cas ja us he donat una mica una pista, perquè normalment altres, si el que us molesta és que el meu marit em diu és que tu sempre estàs fent, és que tu et lleves sempre molt tard, i això em molesta, no? Si és aquest cas, direu, és que és ell, no? És que és ell que no em respecta. Bé, si és això el que us molesta, us quedeu aquí. Sí? I ara anem al tercer pas. El tercer pas, doncs jo recapitulo, he dit, a mi em molesta que no em respectin. Un nen tan petit i no em respecta, no respecta la meva autoritat. Ara anem al tercer pas. I suposo que molts de vosaltres heu sentit parlar de l'efecte mirall, no? Quan hi ha una cosa dient que això és que està parlant de vosaltres, és perquè hi ha una cosa allà que està ressonant amb mi. Hi ha una cosa que parla de mi i que m'està molestant. I el que està fent aquesta persona us està fent de mirall. És un regal fantàstic, o sigui, allò que diu, és que allò em molesta i sembla que sigui una molèstia, una cosa desagradable, que per què m'ha de passar això? Doncs ara ho podeu mirar d'una altra manera, és fantàstic. Quan teniu al davant vostre algú que us està fent una cosa que us molesta molt, és un regal. És un regal que us permetrà autoindagar, veure què és allò que està remenant dins vostre, que està en el vostre inconscient, que per això no ho veieu, perquè no ho veiem, perquè està en l'inconscient. Jo ara mateix no sé què és el que veuré d'això que em molesta d'un nen petit o del meu net, en aquest cas, quan no em fa cas. Ara me n'adonaré què és el que hi ha amagat en el meu inconscient. Doncs, cada cop que passa una cosa així, si ho aprofiteu, és un regal. Ara, en aquest pas d'utilitzar el mirall, la persona que està fent una cosa que us està molestant tant, ja ha fet el servei que havia de fer, ja us ha fet de mirall. Ara aquesta persona la podeu apartar. Si heu localitzat aquesta cosa que us molesta tant, traiem la persona del mig i traiem també tots els judicis, les explicacions, les culpabilitats, sobretot, tot això no serveix per res. Jo us ho dic i mentre ho fem tornaran a venir culpabilitats. No passa res, la traieu. No anem a veure qui és culpable de què amb aquesta cosa que et molesta, sinó que anem a veure, anem simplement a observar què hi ha aquí al darrere. Perquè la presa de consciència passa per aquí, passa per una observació neutra, sense judicis, sense buscar culpables, sense argumentar, justificar, tot això. Doncs ara traiem la persona, jo en aquest cas, doncs, treu el monet del mig, és el que m'ha fet enfadar perquè no em fa cas, no? I el que em molestava és que no em respectava. I ara em faig la pregunta a mi. Aquí faig l'efecte mirall i el giro. En què no em respecto? En què no em faig respectar? I em jutjo per això? Perquè a vegades podríem triar, no, aquí és igual. Trobo que no em respecten, però no passa res perquè m'ho deixo estar, aquí no em molesta. Però en canvi aquí, en una situació on jo, a mi mateixa, no em faig respectar i em jutjo per no fer-me respectar. O bé, la meva autoritat, estem parlant, o bé, o sigui, hi ha les dues polaritats. O bé no em faig respectar i em jutjo per no fer-me respectar, o bé sí que em faig respectar, però també em jutjo per fer-me respectar. I posem la pregunta, ens donem la volta i ens fem la pregunta.
On és? A més, jo ho sento que va per on és, en quin àmbit de la meva vida no em faig respectar, no faig respectar la meva autoritat. I em jutjo per fer-ho. Ja ho tinc. Ja ho tinc. És a la feina. I veieu com tota la meva cara canvia, no? Perquè he pres consciència. O sigui, ja he vist on no em faig respectar i em jutjo per això, no? Quan goseu fer-vos utilitzar el mirall, quan passeu les vergonyes perquè veieu que la situació és que era tonteria, o no sé què, amb un nen petit, no em faig respectar, que era tonteria, no? I a més era molt net. Passeu la vergonya. I quan feu aquest segon pas, o sigui, el primer pas és passar la vergonya, acceptar que hi ha això que m'està molestant i que hi ha una cosa. I segon pas, arribeu a fer-vos la pregunta vosaltres. O sigui, deixeu de projectar, és que l'altre el traieu del davant. Us feu la pregunta vosaltres mateixos. Això és tota la feina que heu de fer. Un cop heu fet això, la resta ve sola. Si us heu fixat en mi, m'he fet la pregunta, hi havia les dues opcions, però és que ho sents, puntuat. Bueno, després jo tinc l'hàbit de fer-ho, perquè autoindagar-se i per retrobar aquesta alliberació emocional, per trobar tot això que està dintre el teu inconscient i aquesta manera que us proposo és un hàbit de vida. I clar, jo estic acostumada de fer-ho i moltes vegades per dia. Doncs després, com més o sigui, proveu. I com més ho aneu utilitzant i més ho aneu fent, més fàcil esdevé, no? Al principi sembla complicat, al principi sembla que no estigui passant res. Perquè a vegades aquesta presa de consciència que jo he fet ara, d'adonar-me que no me faig respectar i em jutjo per això. Bueno, no em faig respectar. Jo ho interpreto així, segons les meves creences, creences. No em vaig respectar i em jutjo per fer-ho en l'àmbit de la feina. Jo quan he vist això, quan me n'he donat, he sentit una alliberació i ja no he de fer res més. Un cop deixes anar, perquè el que ha passat en aquest moment és que ho he acceptat. He acceptat això. I després ja no has de fer res més. I després les coses es col·loquen soles. Jo us desitjo de veritat que proveu, poseu en pràctica i us adonareu com hi ha mil coses. Després tornareu a trobar una situació, per exemple, com la de que el nen em crida, el veí que fa un badall, i potser és que ja ni sentireu el badall, o potser el nen quan us diu que no, ni tan sols no us fa res. Dius, home, no, que sí, que tal, i ja està. I no passa res més, no? Perquè tu has pres consciència d'això que hi havia aquí al darrere. I aquesta persona que feia aquesta cosa que et molestava està aquí al davant justament per ajudar-te. És que sembla mentida, però és així. Per ajudar a veure què és el que hi ha en tu i te puguis alliberar. Doncs us proposo que proveu. No em creieu? No. Bueno, si m'ho voleu comentar, m'escriviu per l'Insta o pel Facebook i m'ho dieu. És molt agradable, és molt alliberador. El que també passa a vegades és que per començar costa una miqueta més. Aleshores, si ho voleu provar i no acabeu de sortir, perquè ens emboliquem molt, jo estic acostumada a, per exemple, quan busco una situació ja la busco molt. Quan li poso un títol, si puc fer-ho en 3 paraules, millor que en una frase. Ja estic molt acostumada a treure molta palla mental d'aquesta, molta cosa que hi posem. Però al principi costa una miqueta més. Si ho voleu provar i que no aconseguiu, us proposo diverses coses. Podeu anar a la nostra pàgina Facebook, l'Anda Institut Acompanyants, que està en castellà, perquè ho faig juntament amb la Yolanda, que és de Madrid, i viu a Molina de Aragón. En allà tenim diversos vídeos, els podeu mirar, us poden ajudar. Hi ha tants vídeos informatius com vídeos dels directes que fem cada setmana, com també podeu trobar induccions, que les faig jo, les induccions, per ajudar-vos a treballar coses en concret. És una espècie de meditació guiada on anem a buscar treballar alguna cosa en concret.
I també podeu demanar hora, tant la Iolanda com jo fem sessions individuals de bioneuromoció, són unes sessions que duren 1 hora, hora i mitja. Les fem a distància i presencials. També podeu fer preguntes al grup. Hi ha un grup que es diu Landa Responde, on la gent fa preguntes i la Iolanda i jo contestem. I normalment contestem amb preguntes, acostumem per poder anar concretant i veure què hi ha. I hi ha gent que ja ens fan preguntes i que els està funcionant i que ens ho diuen, no? Si voleu anar a mirar l'últim comentari molt bonic que ens han fet. I també dir-vos que fem formacions, si voleu, i fins i tot podeu demanar formacions. Ens agradaria que, si sou un grup ja i ens voleu proposar que us fem una formació, doncs també ho podem fer. Ja està. Moltes gràcies per escoltar-me. Espero que ho poseu en pràctica i que us desitjo molta consciència i molta alliberació emocional. Fins aviat. Molt bé, com es farà aquest directe? Perdoneu, és el primer directe que faig amb l'Instagram. Aquí. I ara amb el Facebook ho he fet de forma rudimentària aquest cop, Adéu, fins aviat.